L'Arxiu Nacional de Catalunya és la institució arxivística de referència del país. Conserva més de 900 fons i col·leccions documentals i té una biblioteca amb més de 35.000 registres. Des de fa molts anys, les cooperatives formen part del teixit econòmic empresarial de Catalunya. Terrassa Cooperativa són unes jornades on s'explica i debat aquesta possible sortida. El món de la televisió està en constant canvi i és impossible preveure com serà d'aquí uns anys responsables d'emissores d'àmbit estatals, autonòmic i local, han compartit plans i experiències en el marc del Dia Mundial de la Televisió a Catalunya. YouTube és una plataforma d'entreteniment on es poden penjar, compartir i visualitzar vídeos. El concepte youtuber cada vegada està més de moda. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'Arxiu Nacional de Catalunya és la institució arxivística de referència del país. Conserva més de 900 fons i col·leccions documentals i té una biblioteca amb més de 35.000 registres. L'any 1295 es va traslladar a la seva seu del carrer Villarroel de Barcelona a Sant Cugat del Vallès. Ens desplacem fins a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que des de fa 20 anys està ubicat a Sant Cugat del Vallès i que té dues funcions molt importants per a la memòria del nostre país. L'Arxiu Nacional, bàsicament, té la tasca de ser l'arxiu de l'administració i, per tant, ha de recollir, conservar i difondre i, i posar-ho a l'accessibilitat dels ciutadans, tota aquella documentació que estan generant els serveis centrals de l'administració, i té una tasca també com a arxiu històric. Com a arxiu històric conservem aquells fons d'interès nacional, tant de persones com d'institucions, associacions, partits polítics, empreses... L'Arxiu Nacional de Catalunya és la institució arxivística de referència del país, però no sempre ha tingut tanta capacitat de treball com ara i tampoc tenia la seva seu a Sant Cugat. Fins l'any 1995, l'Arxiu Nacional de Catalunya va ser al carrer Villarroel de Barcelona, va néixer doncs molt molt molt, molt pobrement l'any 1980 perquè no teníem ni ni locals ni teníem res, només teníem un director i una secretària. Doncs ha anat evolucionant, ha anat evolucionant positivament i sobretot s'ha adaptat a les noves exigències de la nova tècnica, doncs de la nova de les noves tecnologies sobretot. Bueno, jo vaig entrar aquí l'any 92 i en aquell moment tot es feia manualment. Nosaltres portàvem el registre de fons, era un registre manual, els inventaris estaven fets picats a màquina i tot era molt manual. Inclús me'n recordo que la, les caixes estaven ubicades en el dipòsit i qui sabia on estava era el Videll, que era la persona que sabia on estava i a més ens havíem de fiar d'aquella persona. Poquet a poquet es va començar a implementar un programa informàtic específic per l'Arxiu Nacional de Catalunya. L'Arxiu Nacional de Catalunya té un arxiu que conserva més de 900 fons i col·leccions documentals que ocupen uns 30 quilòmetres de prestatgeria. A més, té una biblioteca amb més de 35.000 registres. Un fons bibliogràfic especialitzat d'història de Catalunya. Laboratoris, tallers de restauració i digitalització formen part de les instal·lacions de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Un procés llarg i rigorós amb professionals fa que finalment es pugui gaudir d'uns documents perfectament conservats i a l'abast dels ciutadans. L'Arxiu Nacional de Catalunya és també conegut per acollir i conservar els anomenats papers de Salamanca. Alguns d'aquests papers i documents ja s'han tornat als seus propietaris i d'altres encara són per reclamar. La darrera remesta de papers va ser el desembre de 2014, quan es va lliurar a la Generalitat l'últim grup d'arxius i documents procedents de confiscacions a Catalunya durant la Guerra Civil i que havien estat conservats fins aleshores al Centre Documental de la Memòria Històrica a Salamanca. Fins ara, hi ha un centenar de casos en els quals no ha estat possible la identificació i localització dels hereus legítims d'aquesta documentació i es pot consultar a la pàgina web de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Però, qui decideix si un arxiu o documentació ha de ser guardada a l'ANC o no? Aquí la documentació, hi ha documentació pública i documentació privada. La documentació pública ve aquí per normativa, d'acord amb la legislació. Hi ha uns terminis marcats i quan passen aquests terminis la documentació ingressa aquí a l'arxiu, que és quan aquesta documentació ja deixa de ser, té una vigència més administrativa i passa a tenir una vigència més històrica i aleshores ingressa aquí. La documentació privada depèn. En principi nosaltres agafem aquí documentació que és de base nacional i d'importància nacional. Quan ens ve una persona i ens diu que té un fons documental interessant, nosaltres ens desplacem al lloc on ens conserva aquesta documentació, si és molta documentació, i l'anem a visionar. En funció del que decideix el cap de l'àrea amb la direcció, es valora si aquesta documentació té la suficient importància com va ingressar a l'Arxiu Nacional de Catalunya o si pel seu caràcter local o més específic ha d'anar a amb un arxiu local o, o, o es deriva on toqui. Quin és el repte ara mateix per l'Arxiu Nacional de Catalunya? el que ens proposem és fer un esforç de digitalització d'aquesta documentació i de posar-la a l'abast dels investigadors a través de la xarxa. També eh, dotar dels mitjans i de les polítiques necessàries per tal de també ser l'arxiu eh, de la documentació electrònica que en aquests moments es pugui, es, es pugui generar també en els, en els òrgans centrals i institucions de, de l'administració autonòmica. La Ració Nacional de Catalunya destaca per la voluntat d'apropar-se a la ciutadania. Per exemple, amb jornades de portes obertes, així com visites guiades per a grups i amb molta més presència a les xarxes socials. Des de fa molts anys, les cooperatives formen part del teixit econòmic i empresarial de Catalunya. L'Ajuntament de Terrassa proposa des de la seva àrea d'emprenedoria i economia social la Terrassa Cooperativa. Unes jornades on s'explica i debat aquesta possible sortida de la crisi econòmica a les persones que són a l'atur. Teixidors és una de les 125 cooperatives que existeixen a Terrassa. Es dedica a l'elaboració i comercialització de teixits artesans. També treballa per fomentar la inserció en el món laboral de les persones que viuen amb una discapacitat. L'objectiu és desenvolupar activitats que sense grans coneixements tècnics puguis fer una, una feina a més a més, com que segueixes tot el procés de producció des de la, des del fil que ens arriba fins que surt el producte, és una, nosaltres en diem artesania, que segueix tot el procés. Per fer visible la tasca d'aquestes empreses cooperatives i difondre els avantatges i potencialitats de l'economia social, l'Ajuntament de Terrassa ha impulsat aquest mes de novembre Terrassa Cooperativa 2015. El que pretén fonamentalment aquesta campanya és fer arribar a la gent que hi ha un altre sortit i que aquesta sortida és que aquests treballadors que històricament han treballat per compte alien i que ara tenen dificultats per seguir-ho fent, no doncs tenen una opció doncs, molt enriquidora i que pot ser molt positiva, que és la d'ells de, eh, ells mateixos constituir se com els seus propis empresaris. Aquesta forma d'empresa està creixent sobretot entre advocats, periodistes i el sector del coneixement. Per part dels consumidors, l'atractiu rau en el valor implícit del cooperativisme. Gairebé és implícit, no? És a dir, el fet de, de prendre consciència que el que estan comprant és sota la marca cooperativa, i ja són conscients que darrere hi ha tot un seguit de principis i valors que són una garantia suficientment sòlida com per poder prendre la decisió d'adquirir o no. Més enllà de que la qualitat pròpiament del producte o del servei és imprescindible. El consumidor doncs, vigila molt més i té molt més interès, vol saber més i consumir d'una altra manera. Això fa que projectes com ara aquests es visibilitzin d'una manera diferent. Però és que també doncs, les persones que vol iniciar, volen iniciar un projecte, un producte o un servei dintre d'un editor d'economia social ho fan perquè també són consumidors i perquè també, d'alguna manera, pensen o no aposten per fer empresa d'una manera diferent. I aquesta manera diferent de fer empresa es pren per convicció en una filosofia, una autogestió totalment democràtica. I ho he dit moltes vegades i ho tornaré a dir, en què totes les persones que estem implicades a l'empresa ens fem càrrec d'ella a tots els nivells, a nivell feina i a nivell decisions, que no vol dir que tothom tingui ni la mateixa responsabilitat ni el mateix càrrec però que a la taula, quan hem de decidir sobre l'empresa, la gerència i el manteniment tenen un vot i des d'aquí construïm conjuntament. Aquesta manera de fer és la que ha convençut la Txell Almirall. Ella vol impulsar un portal web on trobar descomptes i ofertes en productes i serveis de suport per a la gent amb dependència. I bueno, la idea sorgeix perquè soc tècnica de PD, d'atenció a persones amb dependència, i mentre vaig fent les pràctiques vaig veure que és super necessari per ells, vale? que és com, com una poma per tu, saps? ho necessiten molt, però és molt car. Saps? La meva forma de portar el meu granet de sorra és pactant amb empreses descomptes i ens fer una comunitat on puguin trobar tot això. Vull apostar per aquesta forma, per la filosofia que té. No? Com a empresa té una filosofia que és molt... Doncs, tots tenim el mateix dret a vot, mmm, tot en general, saps? És el que penso. I crec que és fàcil, entre cometes fàcil, però clar, també m'he estat formant molt. He estat anant a molts cursos, la... bueno, tinc assessors emprenedors d'aquí d'Economia Social que m'estan ajudant, m'estan fent un seguiment, i quan tens aquest apollo, aquest suport, se't fa tot molt més fàcil, saps? I poder sí que és més difícil del que creus, però com que t'estan ajudant, dius, ah, per què no? Anem-ho a fer, eh? Una de les parts importants de la formació que han rebut els participants en aquesta terrassa cooperativa 2015 ha estat el finançament. Els experts apunten que hi ha una manca de cultura financera en les cooperatives, així com en la majoria de les pimes. La recomanació que fan és donar transparència al projecte, apuntant-ne la projecció de futur per guanyar-se la confiança de les entitats financeres. Els hi falta eh, conèixer quin és el llenguatge de, del banc, que no és fer els números, no és tema de comptabilitat o fiscalitat, sinó és interpretar què diuen aquests números. La clau per accedir al finançament no està en els bans, sinó que està en un mateix, en millorar la nostra cultura financera. ¿vale? Per tant, és un tema d'empoderament de la pròpia persona o de la pròpia empresa a l'hora d'accedir al finançament. L'àrea d'emprenedoria i economia social de l'Ajuntament de Terrassa ha assessorat una trentena de projectes aquest any. Veient la demanda existent i l'èxit de participació de les jornades, els seus responsables no descarten que Terrassa Cooperativa pugui realitzar-se de forma anual. El món de la televisió està en constant canvi i és impossible preveure com serà d'aquí uns anys. Responsables d'emissores d'àmbit estatal, autonòmic i local han compartit plans i experiències en el marc del Dia Mundial de la Televisió a Catalunya. La jornada celebrada a Mataró ha conclòs que cal que les televisions apostin per oferir esdeveniments en directe perquè la resta de continguts el ciutadà prefereix consumir-los quan li convé. Des de l'aparició dels primers televisors fins fa diversos anys, l'espectador tenia un paper passiu. Els programadors de les emissores escollien què i quan s'emetia pels seus canals i l'audiència responia favorablement. Ara, amb les noves tecnologies, els hàbits de consum han canviat. Els ciutadans han guanyat poder de decisió. S'està produint una transició entre el model tradicional de televisió, de graella, en què, d'alguna manera, era la televisió la que li deia a l'espectador «Mira això i mira-ho a aquesta hora», i allò que, que ja s'està produint. De fet, parlem de, de la televisió del futur, però és una televisió de, de present ja. El futur ens ha agafat, és a dir, Eh, ja estem dins d'aquesta situació de multicanal i multioferta i que tothom està triant una manera de consumir l'audiovisual eh, absolutament diferent i personalitzada. I en aquest sentit, tanta televisió és la tele que tenim al saló com el mòbil quan estàs viatjant en metro. Eh, això l'única cosa que ha fet és començar, això ja, és, ja és, forma part de la nostra indústria i és el, i és el futur. Durant la segona edició del Dia Mundial de la Televisió, celebrat al Tecnocampus Mataró Maresme, diversos experts de la televisió estatal, autonòmica i local han parlat dels reptes de futur. Segons han explicat, l'aposta més clara és oferir cobertures d'esdeveniments informatius i esportius rellevants en directe l'únic que tindrà sentit o està, comença a tenir sentit de fer en directe és allò que està passant en aquell moment, la immediatesa, un gran espectacle esportiu, un gran esdeveniment informatiu. Aquests dies estem... En... aquesta mateixa setmana hi ha dos exemples perfectes sobre això. Un és el Madrid-Barça de demà, Uh, hi ha masses a tot el món, no només a Catalunya, a Espanya, que veuran aquest partit en aquell moment, perquè és el moment on passen les coses. Uh, I el segon exemple, malauradament, és el dels de, uh, atemptats a París, en què la gent volia estar informada al moment. Tota la resta, uh, el públic pot triar perfectament en quin moment ho vol veure. La importància per apostar pel directe coincideix en un moment en el qual cada vegada és menys costós per a les televisions oferir aquest tipus de programació. Mentre que antigament calien grans infraestructures, ara la tecnologia ho fa més assequible. Cada vegada és més fàcil, més eficient, més barat i més a l'abast de tothom fer televisió en directe. Tu pots fer directe amb una qualitat pràcticament broadcast amb un telèfon mòbil, les tecnologies de transmissió de senyal, cada vegada es fan més simples, més portàtils, més petites eh, i també més barates. Les noves plataformes des d'on es consumeix la televisió també generen noves oportunitats pel sector. Obrir noves finestres fa arribar a nous públics i això comporta que s'ampli el ventall de tipologies de programes que es poden oferir. Permet, d'una banda, no només treballar per nous clients sinó produir eh, continguts que igual abans doncs no, no eren possibles, no? eh, perquè també d'alguna manera aquests nous eh, doncs, actors, no? aquesta televisió eh, premium o, o, o de pagament, també moltes vegades està buscant eh, un tipus de producte eh, molt més arriscat, eh, molt més innovador. Però la televisió local tem que no apareix en noves finestres massives com les plataformes de televisió de pagament dels operadors de telefonia. L'operador més majoritari, Movistar, declina oferir la televisió local. El motiu? Falta d'ample de banda al seu servei sigui, sí, algun dia tenim capacitat de demanda i, i capacitat de fer una oferta diferenciada a les ciutats, tot això acabarà arribant. Ara podem fer una oferta diferenciada a les comunitats, a les autonomies, en el futur jo crec que també baixarem això a, a les ofertes locals. Comença a ser urgent, perquè la gent es passa, en el nostre cas, del mando a distància tradicional al mando a distància de la plataforma. I si no hi som, si no hi som... Uh, arribarà un moment que la TDT tindrà un paper marginal i aleshores serà quan la gent dirà, escolta'm, a Televisió de Mataró no hi sou, a, a, a Movistar, Fusión, per dir alguna cosa, o a Vodafone, o no? o a One, no? Um, um, per què us necessitem, no? Si nosaltres tenim en una sola plataforma tots aquests canals i vosaltres no hi sou, mm, Televisió Pública per què hem de seguir mantenint amb diners públics aquesta televisió que no la veu ningú. Això és una cosa que pot arribar a passar. L'encarregat de tancar la jornada, el periodista Albert Tom, ha reclamat una televisió catalana privada potent. Hi ha molta gent que ens dediquem al món de la televisió a Catalunya, moltíssima, moltíssima, milers de persones, que estaria molt bé que pogués que tinguessin quantes més cadenes millor a la seva disposició per poder treballar, diguem. No? També s'ha parlat d'altres plataformes com Netflix que estan contribuint en un canvi d'hàbits als espectadors. Per això des d'aquestes jornades de Mataró s'ha insistit en que cal fer productes transmèdia, és a dir, pensant en tots els formats i que els espectadors hi puguin participar. YouTube és una plataforma d'entreteniment on es poden penjar, compartir i visualitzar vídeos. El concepte youtuber cada vegada està més de moda entre els internautes que decideixen mostrar al consumidor els seus treballs visuals. Hola avui uh, look d'aquí. Me que bàsicament... En una dècada, YouTube ha passat de ser una comunitat per compartir vídeos casolans a un negoci milionari que fa la competència a la televisió. Les xifres d'aquest univers no han deixat de créixer des del seu naixement, arribant als mil milions d'usuaris cada mes. Música, vídeos de jocs, de maquillatge, d'esport, de viatges, d'informació, de bromes amb càmera oculta i fins i tot programes a mesos simultàniament a tot el món, creen l'essència de YouTube. Un d'aquests fenòmens que ha prosperat molt últimament és el dels youtubers, internautes que serveixen de la plataforma de vídeos més popular del moment per pujar els seus treballs visuals amb certa regularitat i amb un estil molt característic. La Gemma González i en Miquel Vera fa temps que són creadors de continguts d'aquesta plataforma. Ella parla de bellesa i moda i ell, del món del fitness. Vaig començar fa tres anys perquè vaig fer el treball de recerca sobre maquillatge i ja consumia molt el, tot el que són vídeos de YouTube, eh, tutorials de maquillatge, tot això, i m'encantava. I vaig dir, bueno, doncs, pues, per què no? i vaig gravar un vídeo, el vaig penjar i a partir d'allà pues, anar fent. Tu comences penjant un vídeo i no penses en què ho veurà una persona o dos o tres o deu mil. Jo vaig començar d'una manera molt curiosa i és perquè jo havia treballat sempre en el món de la nit i estava exposat a la meva persona, a lo que és a molta gent i vam veure que havia fet un canvi molt bestial. És a dir, jo estava gordito, parlant així, i de cop i volta en pocs mesos em vaig ficar fibrat, no diguem fort, diguem fibrat. Aleshores, molta gent em va escriure allà per preguntes per Facebook, per missatge privat, i em van, escolta, Miqui, com ho has fet? I jo era tan innocent que els ho contestava totes una a una. Què passa? un dia doncs, em va encendre la bombeta i vaig dir, per què no faig d'una manera que el que vulgui veure, -ho, doncs ho busqui directament sense que jo hagi estat darrere contestant. I vaig dir, doncs, tot el que jo, a mi m'ha sigut útil, ho ficaré, ho en, mode de vídeo. Ho vaig posar -ho, i va funcionar. I a partir d'aquí doncs, es va obrir una porta nova a la meva trajectòria professional. Qualsevol persona amb una càmera, un ordinador, internet i, sobretot, moltes ganes de mostrar el seu material al món, pot denominar-se youtuber. Jo crec que tothom s'hi pot dedicar. El que també hem de tenir clar és que primer tot comença com un hobby i el tema de monetitzar, de guanyar diners i tot això va molt a la llarga. O si sigui, no, no, no faràs un vídeo avui, tindrà mil visites i de cop serà ric. No. Jo, jo animo a tothom que es vulgui dedicar, que s'hi dediqui. Si ens tenen una càmera, tenen una mica de temps i tenen una connexió a internet, que s'hi dediquin i expliquin el que vulguin. Tothom ho pot fer, no és allò de... No has de ser ni professional, ni saber molt del tema, ni, ni tenir grans nocions. És purament tenir ganes. Un altre punt important que es planteja les persones que decideixen mostrar el seu contingut a la xarxa és decidir si volen interpretar un personatge o ser ells mateixos en els seus vídeos. Totalment igual. I molta gent m'ho ha dit, amigues meves sempre me diuen que faig gesticulo igual, o sigui, soc igual. Totalment. Engego la càmera i vaig parlant tant quan em surt. O sigui, Tampoc penso gaire el que dic. Després sí que dito i tal, les coses que dius... Mm, això potser aquí no, o, saps? O quan em cafeteixo molt, allà sí que tallo i tal, però que sóc tal qual, tal qual. Però, pot ser el youtuber una professió? Jo quan vaig, fer, vaig començar a ser youtuber, realment no em vaig pensar el tema de, encara que molta gent no s'ho cregui, no vaig pensar-me el fet de viure d'això, ni d'intentar viure d'això, ni de guanyar-hi diners. Ho feia com a hobby pel fet que us he explicat abans de Facebook, que la gent em preguntava. Però sí que és cert que plantejar-m'ho bé, tinc dues coses a favor. I una és que el físic és una cosa que a tothom, a les noves generacions, els interessarà. Per tant, serà un contingut que es retroalimenta. Vull dir, quan aquests es facin grans i vagin en un, a un canal més professional, doncs aquests marxant del meu canal. Però sempre hi ha els joves que comencen que voldran veure's identificat amb algú que ho feia com ells, que s'havien trobat en la mateixa situació. Per tant, és un contingut que sempre, encara que jo em faré vell i el meu físic anirà canviant, el contingut anirà retroalimentant en sol però com YouTube està avançant moltes posicions i que realment està sent molt important, és més, als Estats Units ja es cotitza d'una manera bestial, jo crec que, bueno, és una cosa que em plantejava, que quan em fes gran, què faria, però jo si vull i m'hi espavilo, jo crec que de gran puc seguir visquent això. Bueno, puc viure això, de moment encara no he vist, però puc viure això. El que està clar és que YouTube està en alça, ja que les noves generacions consumeixen cada vegada més internet. La pregunta clau és si el futur seguirà en aquesta plataforma o n'hi haurà d'altres. Segurament sortirà una cosa nova, això com sempre, però no sé. Jo crec que a través de vídeos és molt més fàcil connectar amb una persona. Per exemple, una persona que té un blog, mmm, um, ho llegeixes però no veus com t'ho explica. O sigui, la manera... A mi el que m'agrada molt dels vídeos és que veus a la persona i veus com t'ho explica, que transmet moltes coses i això és jo crec que és la base de tot i que gràcies a això jo crec que és per el que està creixent tant. Un moment, que li vull posar un poquito de laca. I bueno, aquí tenéis lo que serían mis rizos de princesa. Doncs amb això posem el punt i final. Nosaltres tornarem, com sempre, una setmana més. Que vagi bé.